treballadors de Radio Televisió Valenciana ens hem concentrat davant del Palau de la Generalitat perquè consideràvem que havíem de traslladar la nostra protesta al lloc on estan prenent-se les decisions sobre el nostre futur i sobre el futur de la radiotelevisió pública de tots els valencians. Considerem que darrere de la decisió d'aplicar un ERO en radiotelevisió valenciana i de modificar la llei en el sentit en el que va l'avantprojecte elaborat pel Consell, no és aconseguir millorar el servei que donem als valencians i estalviar-li diners als valencians, sinó que és aconseguir desviar diners públics cap a empreses privades, productores privades, pròximes al Partit Popular. Nosaltres anem a combatre-ho per a defensar els nostres llocs de treball i al mateix temps anem a convèncer a la societat valenciana, a intentar convèncer-la, de que invertir els 23 euros anuals que costa tindre els 3 canals de televisió més els 2 de ràdio, més el canal multimèdia de Radio Televisió Valenciana, 23 euros per ciutadà i any, és un cost que pot ser rendible si complim el paper fonamental que tenim com a servei de difusió del valencià i de promoció de la cultura i les tradicions i la convivència i el coneixement entre els valencians, que és l'objectiu que hauríem de tindre i que els treballadors volen que es complisca.